Echo Alpha 3, Hotel Sierra Lima, CQ Satellite. Echo Alpha 3, Hotel Sierra Lima, CQ Satellite. Echo Alpha 3, Hotel Sierra Lima, Satellite. CQ Satellite, CQ Satellite. Echo Alpha 3, Hotel Sierra Lima, CQ Satellite. CQ Satellite, CQ Satellite, Echo Alpha 3, Hotel Sierra Lima, CQ Satellite. CQ Satellite, CQ Satellite, Echo Alpha 3, Hotel Sierra Lima, CQ Satellite. Echo Alpha 3, Hotel Sierra Lima, Juliet November 01, Uniform Foxtrot, again, please. Echo America 3, Hotel Sierra Lima, Echo Alpha 3, Hotel Sierra Lima, SecureSat. Echo Alpha 4, Golf Alpha X-Ray, your 5x9, desde Juliet November 01, Uniform Foxtrot, Juliet November 01, Uniform Foxtrot, QSL. India, November 80, Bravo, Romeo, QSL. Ok, saludos, 73. CQ Satellite, CQ Satellite, Echo Alpha 3, Hotel Sierra Lima, CQ Satellite. CQ Satellite, CQ Satellite, Echo Alpha 3, Hotel Sierra Lima. Echo Alpha 3, Hotel Sierra Lima, CQ Satellite. CQ Satellite, CQ Satellite, Echo Alpha 3, Hotel Sierra Lima, CQ Satellite. L'he aconseguit fer el satèl·lit a l'ISS amb la X200. Només tinc una antena, l'antena cúbica, a causa del vent i d'experimentació. La cúbica està desmuntada. Vale, he fet el satèl·lit amb la X200. Bueno, és possible fer. Per treballar
a l'Estació Espacial Internacional. En modo repetidor, és com parlar amb un repetidor, un R5, un R7, vale? O un R0, és el mateix. Vale? En aquest cas, la pujada és 145.989, vale? L'estació ISS, i la baixada per 437.801. Vale? Amb la pujada cal posar el to 67, el to 67. Vale? Normalment tots els satèl·lits van amb aquest to. Amb aquest programa, que us passaré l'enllaç, teniu que posar el vostre locator. Juliet November 1 Uniform Foxtrot, que en aquest cas és a la Vilanova. Val? Introduïu això, encara que normalment el navegador ja us ho introdueix sol. Val? Aquí marca on estic jo, a casa meva. Vale? Bueno, tenint això, el programa aquest us calcula quan arribarà. Aquí hi ha diferents satèl·lits. Vale? Aquí encara, perquè torni a passar a l'ISS, encara passa, faltarà una estona. Llavors, passem a l'emissora. Aquest és en mode recepció. En aquest cas, escoltaríem per 437, que és el que posa aquí, 437.802. Llavors, ho has de fer manualment. Com jo, que no tinc el control CAT, doncs el poses aquí, pum, manual. Llavors, quan emiteixes, 145.989, que és la freqüència que marca aquí, que tindria que ser. Bon, val? Però cal tenir el to posat, eh? Vale? Ara està en recepció també, el 77 no cal, però bueno, jo per no equivocar-me mai sempre poso els dos. Vale? En aquest cas no, el 67. Vale? 67, posem el 67. Vale, 67, aquí està. Anem aquí. I el tenim programat en pujada i en baixada amb el to. Aquí seria en recepció, ara mateix no el sentirem perquè està molt lluny, però és relativament senzill. Llavors, la freqüència que us marqui aquí, vale, manualment, doncs l'aneu modificant tant en emissió com en recepció. I això és tot, no cal tenir gaire cosa, ja ho heu vist.